Comencem la segona part de l'àrtic d'avui i ho fem parlant d'heroïnes i heroïcitats diverses. No sabem si la revolució serà televisada, però sí que sabem que probablement serà teatralitzada i potser escrita per l'Ivan Morales i protagonitzada per joves com les que protagonitzen Heroïnes o Res, que es pot veure aquests dies al Teatre Nacional de Catalunya, fins al 2 de maig. I ja tenim amb nosaltres el seu dramaturg i codirector, l'Ivan Morales, i també els intèrprets Bruno Bergonzini i Tai Fati. Què tal? Benvingudis! Moltes gràcies! Els benvingudis és com doneu la benvinguda a la Sala de Lleis del Nacional. Benvingudis! A la sala de Gràcies. Lleis. Com porteu el tema del llenguatge inclusiu? A partir d'aquest muntatge l'esteu fent servir més? Sí. Sí, eh? Totalment. Sí. Totalment. Sí. Jo no el feia servir abans i a partir d'ara doncs, sí que és una cosa que ara mateix la faig servir més i a part avui just li comentava a l'Arida que em sorprèn ara quan veig només llenguatge masculí. Em sorprèn i era una cosa que abans no em passava. Us heu hagut d'adaptar vosaltres generacionalment també a aquest... Jo sí, no sé si m'he adaptat bé, però sí, sí, és necessari. Sí, sí. De fet, ha sigut en el procés una de les moltíssimes coses que durant el procés d'escriptura, assaig, escriptura, assaig, perquè s'anava entrellaçant, doncs en un moment, en principi era una cosa, jo com a senyoro, us utilitzava més com una mena de gag, no? De que el tio del grup, el tio cis, normatiu de la colla, el Pau Escobar, doncs feia servir el llenguatge inclusiu una mica com per fer el gag de que era més papista que el papa. I de fer-ho doncs, va deixar de ser un gag perquè la mateixa obra ho demanava i perquè jo mateix em vaig adonar que m'estava rient d'una cosa que al final no feia cap gràcia, sinó que era una cosa que em semblava molt legítima de fer servir. I que amb una mica de sort d'aquí uns anys s'haurà fins i tot normalitzat, no? I haurem entès tots. Tant Escolta, és el primer cop que esteu al TNC? Sí. Ell no, tu no. Jo no, jo... Jo sí, jo tu no. És el segon cop. I què tal aquest retorn, Bruno? Brutal, jo no donava crèdit. Vull dir, estar al Teatre Nacional en unes circumstàncies amb les que em trobo és realment un somni. És molt difícil treballar al Teatre Nacional, o molt fàcil, depèn com ho vulguis veure. Però, hòstia, no, tenir l'oportunitat de treballar ha sigut una oportunitat que m'ha ofert ell i jo estic profundament agraït. Però tu vas ser dels que va obrir el Teatre Nacional, no? Sí, perquè, sí? Sí, perquè no tu vas estar quan l'època del flotat, oi? Quiliquà, en el somni de Mozart, que es deia. Ja fa uns quants anys d'això i aquest retorn... Tu potser no havies nascut encara. Jo crec que no. Hi ha un salt generacional aquí. I de fet, en aquesta clau parlarem d'un públic potser renovat, d'un altre tipus de teatre, però si us sembla, fem el que ens agrada fer per començar el nostre ritual de presentació, que és fer un resum de la vostra carrera en menys d'un minut i a tres bandes. Ho hem intentat, com a mínim. Tot i que entre l'Ivan Morales i el Bruno Bergonzini, d'una banda, i la Tai Fati, de l'altra, hi ha un parell de generacions de distància, podríem dir que comparteixen una sensibilitat teatral que mantenen sempre jove. Nascudis a Barcelona han fet dels escenaris i els platós la seva llar i el paisatge on expressar les seves inquietuds i, fins i tot, la seva ràbia, ja sigui a través de la interpretació, la direcció o l'escriptura, i amb aquesta sintonia que tenen els esperits afins que defugen del teatre acomodat i aburgesat, a la vella amistat que uneix l'Ivan i el Bruno, ara s'hi suma la Tai, i totis plegadis formen un supergrup d'heroïnes o res. I per això avui visitant l'Àrtic, on sabem que fer teatre en temps de crisi és una necessitat, però també una heroïcitat. Tati, Ivan, Bruno, fer teatre és una heroïcitat avui dia, en els temps que corren. Ho heu viscut així, amb aquest muntatge? Què dius, Tai? És una heroïcitat fer teatre? Tu que fas d'heroïna a la sala de Tallers. Ostres, per mi està sent una lluita, però podríem dir-li que sí, la veritat. Està sent una lluita personal bastant gran, així que sí, és una heroïcitat. L'heroïcitat, no sé si seria també haver aconseguit portar, no sé, tanta gent jove
a la platea del Teatre Nacional. I vaig venir i pensava, quanta gent jove a la sala Tallers. Això neix una proposta, Ivan, que diuen, què fem? Com rejuvenim el públic? La proposta és teva, com arribes fins a la Tall i en Bruno? Això directament parlo amb el Xavier Pujol Ras i del Teatre Nacional i de possibles projectes, i em diu, ell havia vist Wasted, no? De Kate Tempest, i coses així que he fet amb, a veure, porto una mica de temps ja fent obres amb actors i actrius joves, des de que sóc jove, no? Jo m'he anat fent gran, però de vegades... Has mantingut l'esperit jove, sí, dins. Sí, i alguns les edats dels repartiments, en alguns casos, no han crescut, però jo sí. Aleshores, jo, quan em va dir això, vaig dir, bueno, no? És com... Jo ja em sento una mica gran per seguir fent obres sobre gent jove. Crec que això és una cosa que hi ha gent de 20 anys que ho està fent molt bé i que se'ls ha de recolzar. Però sí que jo puc fer una obra on barregem aquesta mirada intergeneracional, no? I jo volia fer una cosa amb el Bruno, i aleshores doncs, vam agafar la fórmula, no? De dir, vale, doncs posem aquí un grup de gent jove que vol fer teatre i tal, i els ajuntem amb una persona que ja porta un temps fent teatre, que és el Bruno, i fem un diàleg, que és una mica el que jo també pensava que jo podia aportar, no? Que és aquest diàleg, aquesta cosa que crec que ara mateix, amb aquest canvi de relat generacional que estem tenint, no? Que hi ha com una necessitat de sentir la veu d'una nova generació, i moltes vegades aquí com a artista has d'anar molt en compte de no ser un oportunista, però sí que si intentar fer coses oportunes, doncs aquí pensava, bueno, doncs anem a veure si podem enmatxembrar aquestes dues mirades i recordar, per una banda, quin era la meva... allò que em va portar a fer teatre i a trobar casa en el món del teatre i en la tribu del teatre, amb el meu company de tribu de tota la vida, però al mateix temps escoltant la tribu nova, no? I veient aquesta tribu nova que ha de dir, i fins i tot estar disposades a girar-nos el cap i dir, ah, doncs jo tenia aquesta presumpció, aquest prejudici, i ara veig que no, i ho hem de canviar, no? Es nota una feina de treball col·lectiu, aquesta idea de col·lectivitat, de les coses fetes en comú, no d'aquest arribar-hi sol, com deia el Cyrano, no? Que citeu, sinó arribar-hi tots junts, està sí. Claríssim que és tota una declaració d'intencions, com també és aquest fragment, aquestes paraules que expressa el Bruno. ¿Sabes lo que quiero decir? Usted es una buena persona. Gracias. Sí, no, de nada. Yo soy buena persona. Sí, guay. Bueno, a ver, yo no pretendo decir que lo consiga, pero me esfuerzo. Sí. Intento empatizar con los demás y de tratar a la gente con el respeto y la escucha de la cual estamos tan carentes. Recordo les paraules del Bruno i us pregunto a Bruno i a vosaltres dos també. Cal ser bona persona per fer teatre? Per vincular-se al món de la cultura i la creació? Per desgràcia no cal. Pot ser un fill de puta i fer teatre. De fet, és tot una feina ser bona persona, eh? Vull dir que s'hauria de pagar a part. Per ser bona persona necessites un sou per mantenir-ho. Però clar, és el que us deia, aquest espectacle parla de la força del col·lectiu, de reflectir comunitat, diversitat, cossos no normatius. Suposo que aquí el càsting va ser molt important, no? És a dir, saber amb quins elements jugues a l'escenari. Molt. No només ha estat important el càsting a l'hora de fer-lo, que va ser molt, i que des de Los Montoya vam convocar les audicions i tal, però el primer que hem de tenir en compte és que els canals on arriben aquestes audicions ja no ens acabaven de... El que podien aconseguir des dels canals habituals no m'acabava de convèncer, no? Jo em vaig aixecar després de fer 40 proves, em vaig despertar un dia i vaig trucar al meu ajunt de direcció, al Marc Cartanyell, i vaig dir, hem de seguir fent proves perquè no pot ser, no tenim encara un... No ha vingut gent no blanca a fer les proves i havíem rebut 300 currículums. I això per què? Doncs perquè si vols diversitat, la gent normalment... La gent que trobes als canals habituals no és diversa, no? Perquè ens entenguem. I aleshores vam haver de seguir fent proves, seguir rascant, i és així com et vam trobar a la Tall. Però una vegada vam trobar l'equip,
ja no era només tenir l'equip, sinó escoltar-lo i generar aquest espai perquè poguéssim treballar, no? Vam fer aquests dos workshops, no? I trobar un espai perquè poguéssim escoltar-nos i jo com a dramaturg agafar la seva veritat, no la meva, no? S'ha escoltat molt la vostra veu, heu fet moltes versions del text, molt, un work in progress sobre la marxa, els assajos deuen haver estat molt interessants. Sí, la veritat que sí, crec que hi ha 17 versions de guió. 17 versions de guió, 17 versions de guió, i tot i ara, a vegades es van canviant coses. Sí. I res, m'agafo una mica el que deia l'Ivan, jo crec que tot el procés aquest que vam fer a l'agost i al setembre, de fer dues setmanes d'un workshop, ens va anar molt bé per crear un espai de confort entre totes nosaltres, o sigui, entre l'equip artístic, amb l'Ivan, i també per generar doncs, això, un espai on poder dir la teva, no? On sàpiga que t'estan escoltant, on tu també escoltes perquè no ho saps tot. O sigui, jo he après un munt. Vull dir, jo no soc la mateixa persona amb la qual vaig començar el procés, perquè de cop i volta et planteges moltes coses, potser et penses que saps unes coses i de cop i volta apareixen companys, companyes que hi afegeixen de noves, que tu potser no hi havies arribat, i ha estat un procés d'aprenentatge pur i dur. D'aprenentatge vital, no? Vital, sí, sí. Suposo que entre vosaltres, i suposo que vosaltres dos, tu, Bruno, dels joves, no? Com a mentor que fas dels joves, també s'aprèn molt, no? D'una mirada de la vida metateatral. Jo només he fet que aprendre. Saps? Jo aprenc cada dia, no només de la seva vitalitat i de la seva presència, sinó aprenc coses que tenen que veure amb la quotidianitat. I és molt d'agrair, això. És molt d'agrair. Anem a veure si et sembla el Didac en el seu paper de mentor. Yo soy Guiu. Nunca nos han presentado, pero querría decirle que le tengo una grandísima admiración. Ah. En directe només et vaig poder veure fent de pallasso caníbal, saps? Hòstia, ese fue mi último trabajo. Sí, ho sé, ho sé, ho sé. Ho va deixar... Dejó una huella. Indeleble en mí, ¿sabes? Vale, vale. Bueno, és aquest moment fan, no? Que és el moment fan de les joves generacions admirant algú que en el seu moment va trencar motlles, no? Perquè es poguessin obrir també nous camins. No sé si la figura del Didac és una mica generacionalment barreja de tu, Ivan i també David Climent. O sigui, i de tots, o sigui, una mica generacionalment o com a referent. Nosaltres, quan tu i jo érem... xavals, xinorris... Doncs xinorris? No. Sí, xinorris. El concepte xinorris, d'acord. Sí. No l'havia sentit mai, no? No? Xinorris. Doncs nosaltres, sí, no? D'acord. Nosaltres anàvem al Raval, al Bar Raval, i ens colàvem allà a la taula del Pepe Rubianes, o jo, no? O convidàvem el Carles Flavià a una festa, no? I teníem els nostres mentors que ara no ens acompanyen, a nosaltres. Vull dir, sí que ens acompanyen, perquè... Precisament ens acompanyen perquè estan dintre nostre i estan en el que ens han ensenyat, però no estan entre nosaltres, no? Ara parlo jo com a autor, a veure tu què dius, però jo tenia ganes d'explicar una mica això, no? Ara explicat des d'un personatge actual, però aquesta cosa que quan ets artista i sents que encara no tens el camí o que encara no tens la, no? La manera d'arribar a allò que tu saps que vols fer, doncs mires aquesta gent... gran, no? Quan ens va agafar la Sílvia Munt per fer la TV Movie aquella, no? I estàvem sempre com, hòstia, no? Per aprendre d'ella, no? Aprendre veig que és una paraula clau, la comentava abans el Bruno i tu també. Clar, vosaltres heu treballat junts als Desagraïts, per exemple, fa... Els Desgraciats. Els Desgraciats, fa una pila d'anys. Poquets. No, home, poquets quants? No sé, 6, 7? 7, ja deu ser bé. Home, fa una pila d'anys, clar, depèn de com ho comparis. Bueno, sí, que ens coneixem des que tenim 14, vull dir que... I és veritat que volíeu fer un Cyrano? O que havíeu pensat algun dia de fer un possible Cyrano i a partir d'aquí ha sorgit la idea... Va néixer la iniciativa una tarda de fer un Cyrano, sí. No me'n recordo bé què va passar aquella tarda. No, va ser idea del Xavi Sáez. Sí. Un altre sospitós habitual. Sí, un altre sospitós habitual. Sí, una altra patapa a un banco. Però, i diu, tu, Bruno, tindries que fer un Cyrano. I jo me'n recordo d'estar allà i dic, Xavi, te l'agafo aquesta, eh? I jo me'n recordo molt del dia. I a partir d'aquí, doncs, tenim decidit... Bueno, com diu el Didac, no hi ha... No sé què pinta Cyrano en tot esto. El Cyrano, que de fet és com un referent llunyà i que en aneu parlant, però que us serveix per deconstruir una mica aquesta proposta una mica terrorista,
per dir-ho així. No vull desvetllar tampoc res, tot i que les entrades estan esgotades, però ja no vull dir res d'aquest propòsit inicial, però queda clar que hi ha un esperit com de revolta, de revenja, d'un tipus de teatre, d'un tipus de públic, amb el qual també es desperten algunes inseguretats. Mireu. Tenim por de no agradar gens al públic d'aquest teatre tan important i prestigiós. Encara som unes acomplexades que ens pensem que no valem res si no els molem. Tot i que no ho vulguem acceptar, encara busquem l'aprovació del mateix sistema que ens oprimeix i això no permet... Que la Tai va dient que sí. Aquesta sensació l'has viscut tu en primera persona, no és el personatge que parla, sinó que podries ser tu. No, i la segueixo visquent ara mateix. Vull dir, sí, no sé, de cop i volta t'enfrontes a una cosa que, a part parlant, no? De cop i volta entres a una sala tan gran i t'enfrontes a les teves pròpies pors. Jo és amb el que m'he trobat. I de cop i volta les pors dels personatges també, no? Hi havia un moment del procés quan estàvem assajant que li deia a l'Ivan, tio, però de cop i volta m'acabo de llegir el text i no deixem de ser nosaltres mateixos ara mateix, en la nostra situació, fent heroïnes o res, tenim por del què diran o què passarà. Llavors va ser una manera també d'intentar apropar-se una miqueta a tots els personatges, que no deixen de ser nosaltres en la situació que hem viscut i estem vivint ara mateix. No? És un gran joc metateatral. Tu també tenies por, Bruno? Bueno, la por no es perd, ¿sabéis? Però és tan luxe el que estem vivint, és un luxe. Jo què sé, estem al Teatre Nacional. Aquell teatre és un teatre molt gran, molt important, prestigiós. Té moltíssimes possibilitats, aquell teatre. I poder estar jugant en aquell teatre és tot un luxe. I francament, després l'equip de la gent que conformen els tècnics... És un luxe, és un luxe. No sé si tornarem a viure un luxe així. Un espai, per cert, a l'espai escènic, que heu omplert de taurons inflables. Sí. Tota una metàfora, això, dels taurons. Sí, ha estat, és una obra que és l'obra que jo m'he tancat a la sala d'assaig amb menys certeses... De la vida. Que mai, sí. Jo m'he tancat allà... amb l'equip, amb el David Climent com a codirector, a descobrir. Teatre urgent, de fet, per això també hem fet tants canvis, perquè jo m'anava adaptant també al que passava, no només al que us passava a vosaltres, sinó al que passava en el món. I es va anar radicalitzant la proposta a mesura que jo veia que l'entorn s'estava radicalitzant. A poc de començar a assajar va passar el tema de Pablo Hasél. Jo no podia fer quatre artistes hippies que només volen fer una obra de teatre, ja no servia. Si per cantar poden fotre el talego, hem de aixecar una mica les apostes. Aleshores, els taurons és una idea de les moltes que va tenir la Judit Colomer, que és il·luminadora i escenògrafa de l'espectacle, però va arribar amb moltes idees. Jo li anava canviant el text cada setmana i la tia m'anava dient, però a veure, no? De sobte li afegia una frase i li deia, de sobte deia, no, ens envolten les clavegueres. Diu, hòstia, però si això m'ho haguessis dit abans. No? I hagués tingut una altra visió mental de tot plegat. I anàvem canviant, i llavors els taurons, de totes les idees, perquè en va tenir moltíssimes i molt brillants, la dels taurons ens anava enamorant, el David i a mi ens anava enamorant molt, perquè era molt naïf, i al mateix temps molt amenaçant. I aquesta barreja d'ingenuïtat i perill jo crec que ens posava molt per aquesta història. Escolta, el que també importa d'aquesta proposta que ha esgotat entrades és com ho ha rebut el públic. Entenc que són uns joves, aquests que representeu, unes joves, unis jovis, hauríem de dir, per dir-ho bé d'una vegada, amb ràbia contra el món, amb una sensació de frustració, com tenia el Zirano també, per fer seguir amb les comparacions. Sou la representació de la vostra franja de joventut, per dir-ho així? Era aquesta la idea? Teniu la sensació que esteu representant uns valors? Home, jo amb el que m'he trobat ara mateix, fent els escolars, per exemple... Funcions escolars que fem pel matí. De cop i volta jo em sentia molt horitzontal amb els xavals i les xavales que hi havia, i de cop i volta per ells jo havia crescut, i per mi era com, si fa res jo estava com vosaltres allà, no? I clar, jo espero que sí, però tot va canviant i tot està en moviment. Vull dir, jo ja tinc 23 anys i els joves que venen tenen 15, 16, 17, per mi fa res d'això també, però suposo que tenen una altra perspectiva, però espero
que sigui una espurna del que poden arribar a ser ells i elles i ells. La gran aposta era aquesta. Des del Nacional, la idea era molt clara de fer una cosa per funcions escolars i per això també tenia molt clar que no, hi havia una responsabilitat. Estem al 2021, jo no podia fer una obra sobre gent jove on no hi hagués la diversitat que sempre hi ha hagut, però que ara avui en dia ja clama al cel, no? I per mi, o sigui, a mi el gran èxit, més enllà d'exaurir o tal, per mi el gran èxit personal és anar al Nacional a veure aquestes escolars i veure ties negres a la platea de 16 anys o amb l'hijab i, evidentment, gent blanca, vull dir, tal, però una platea diversa, sí, veient una obra amb gent com ella, no? I després puguem xerrar i generar aquests referents i generar aquestes llavors, no? De dir, ostres, potser la propera obra la pots escriure i dirigir tu, sí, saps? I generar aquestes imatges de... Ostres, formes part d'això, també. Sí, formes clar, part d'això, i la revolució la podràs fer tu. Vull dir, nosaltres hem col·locat aquesta... Hem ficat aquí aquest bolet. La propera pot ser tu. I a mi enviar aquest missatge m'emociona moltíssim. Era una mica la clau de tot plegat. Per mi és la base. A mi no passava amb la seva edat. A mi m'ha costat molt arribar a veure l'escenari gent que em representés a mi. Vull dir, de cop i volta, el primer dia que va venir una escola que hi havia molta diversitat, hòstia, doncs a mi em va pujar i de cop, bueno, no sé, era com... M'imaginava en el seu lloc i m'hagués agradat que en la seva edat jo hagués entrat al teatre i hagués vist algú que hagués dit, hòstia, jo puc arribar a ser això. Passa des de fa poc. Sí, sí. És la sensació que els canvis costen molt de posar-los en marxa i que tot està com sempre i que tot canviï perquè no canviï res. Però jo vaig sortir del teatre, del Sala Tallers, pensant, és aquest el camí, no?, una mica. Era aquesta la idea, no? Sí, sí, sí. A mi m'encanta que sentis això, perquè és la intenció, no? És la cosa. Escolteu, l'última pregunta ja per acabar, no tindrem més temps al qüestionar-t'hi, perquè ens hem vingut a venir d'arriba, que ho dieu al muntatge un moment. Sí, sí, sí. Escolta... Ens ha caigut la fitxa. Ens ha caigut la fitxa. Per molt enfadats que estigueu, per molt enfadadís que estigueu, hi ha una cosa que m'agrada molt, dic als joves o dic la reivindicació de fons del muntatge, que és que res no val si no es fa des del cor. Aquesta és la clau de tot plegat. Vull dir, la sensació que està fet des d'un amor infinit, pel teatre i per la gent per qui està fet la funció. Sí, la veritat és que sí, jo crec que és una de les claus. I és una de les claus que s'ha notat, jo crec, entre l'equip, entre l'Àrit, el Pau, l'Emma, el Bruno, entre el David, entre l'Ivan... Una de les claus ha estat aquesta, que hem entregat amb cor i alma tot i ens hem trobat amb blocs, però de cop i volta, com hi havia aquest afegit, tot ha sigut molt més fàcil. O no, però més satisfactori a l'hora de dur a terme. A mi, jo l'única cosa que tinc a dir és que a mi el teatre, fer teatre, a mi m'ha ensenyat a estimar millor. I aquesta és una mica l'herència que si jo hagués de deixar alguna herència de què opino jo del teatre, doncs és aquesta la que a mi m'agradaria deixar i per això la faig amb un home que estimo des de fa molts anys i la faig amb gent que estimo des de fa menys, però que també l'he après a estimar, no? Compartiries aquesta premissa? Jo sí, no, jo la comparteixo, jo és que em sento muy honrado de les seves paraules, de la meva presència a la seva obra. Yo me siento muy honrado. Yo me siento... No sé, és que ha sigut... Està siguent una feina molt maca, molt intensa, i jo realment li aconsello a tothom que visqués una experiència com aquesta, perquè és... És brutal, perquè és molt interessant i molt guai. Doncs tothom cap al TNC, a ocupar el TNC mentre no el facin explotar aquí els nostres
company, però no vull desvetllar res. Gràcies per venir a tots tres, gràcies per la feina, Tai, Ivan, Bruno, un plaer. Gràcies. Heroïnes o res, recordem que ells, aquest parell, estan acompanyats, i deixem-ho recordar, pel Pau Escobar, l'Arit Soldevila i l'Emma Clark a l'escenari. Fins al 2 de maig, últim cap de setmana, no hi ha entrades, em sap greu, estan esgotades de fa dies, però igualment volíem parlar amb ells i una mica fer una valoració d'aquest exercici de rejuvenir la sala de tallers del TNC. Gràcies. De debò, gràcies. Moltes gràcies. Felicitats.